Soc la primera cap de colla dels Diables d'Argentona, una entitat que l'any que ve farà 30 anys, per tant té una història bastant llarga, i actualment en formem part una setantena de persones, sense comptar infants. Jo sóc la Bruna, cap de colla de la secció infantil dels Diables, que som els Banyetes, i actualment formem part dels Banyetes, una trentena d'infants i joves. Jo sóc la Patri, cap dels Tabalers, i la meva feina bàsicament és fer de nexe entre els Tabalers Tabaleres i la resta de la colla. Ara actualment som aproximadament unes 10-15 persones i bàsicament la nostra feina és donar vidilla als correfocs. Jo formo part d'aquesta entitat bàsicament perquè el caliu que es crea entre la gent de la colla i també per l'adrenalina dels correfocs i estar tocant amb els tabalers i tabaleres. Igual que estic amb Diables, també estic amb el CAU i altres entitats. Jo formo part d'aquesta entitat perquè des de petita els meus pares ja hi participaven i sempre he vingut als correfocs. Vaig començar també quan es va iniciar la colla infantil i he anat continuant la meva participació i fins a arribar en aquest càrrec, que continuo disfrutant del foc i de la passió per la pólvora. Jo fa més de 10 anys que formo part d'aquesta colla. Vaig començar com a tabalera i després vaig passar a ser diable. He estat participant de la junta d'aquesta entitat durant molts anys i actualment en sóc la cap de colla. Per mi formar part dels Diables d'Argentona és formar part d'una gran família on procurem cuidar-nos i entendre'ns entre tots i miraculosament junts i juntes aconseguim fer coses molt grosses com pot ser un correfoc el dia 3 d'agost o els actes que fem el 10 de setembre. Els Diables és una entitat que és molt gran, però que entre totes les seves persones i tots els membres que ha tingut al llarg de la història, les dones sempre han tingut un paper molt important i sempre han sigut un pilar fonamental per l'activitat. Sense elles, no, de fet, aquesta colla possiblement hagués fet moltes menys coses. Llavors, per mi és molt significatiu que actualment siguem tres dones o hi hagin tres dones dintre de tres seccions importants d'aquesta entitat. Ens veiem als carrers. Hola, el meu nom és Araceli Ferrer. Soc secretària de l'Aula d'Extensió Universitària d'Argentona. La nostra entitat és una entitat de caràcter cultural i treballa en clau d'un envelliment actiu destinat a aquelles persones que tenen ganes d'ampliar els seus coneixements i provar activitats en aquest sentit. El que nosaltres fem són conferències amb una periodicitat quinzenals sobre temes molt diversos, des de història, economia, música, art, actualitat i d'altres, que van a càrrec bàsicament de professors universitaris o d'especialistes en temes diversos. La nostra aula, com totes les aules d'extensió universitària, estan federades, pertany a una federació que es diu AFOPA, i totes les aules estan tutelades per una universitat. Nosaltres, concretament, per la Universitat Pompeu Fabra. Les nostres activitats les realitzem al llarg del curs escolar i van des d'octubre fins a juny. Bé, per dir-ho d'alguna manera, el lema de la nostra entitat és que mai és tard per aprendre. Bé, jo ara actualment sempre m'ha agradat estar implicada d'alguna manera o altra en el teixit associatiu del poble, d'Argentona, i actualment ho estic fent des d'aquesta entitat, que considero que és molt útil i, a més, per mi és molt gratificant de fer-ho. Vinga, ànims! Em dic Montse Rodó i sóc del col·lectiu Lectures en Veu Alta. Fa uns 5 anys un grup petit de dones ens vam aplegar en un grup que ara s'ha anat fent més grans. Som 8 dones, 8 dones magnífiques, que ens venia molt de gust
llegir en veu alta pels carrers del poble la literatura dels autors i autores que ens agradaven i compartir-ho així amb els vilatans. Vam començar les accions amb les lectures a la terrassa d'aquí de la rectoria com a cloenda de la tardor literària, cosa que acció que hem anat repetint cada any. Després hem fet accions per dades puntuals, per Sant Jordi, pel Dia de la Poesia, vam xiu-xiuejar cau d'orella pels carrers i també hem produït dues vetllades, 1000 i 2 nits a la fresca, el mes de juliol, en què combinàvem poesia i música sobre un tema en concret. Hem fet la nit del tango, la nit de la Índia i la nit del vi. Nosaltres som un col·lectiu que no tenim subvenció ni cap suport econòmic. El que passa és que estem sota el paraigua del Centre d'Estudis Argentonins, que ens dona un cop de mà quan necessitem algun tipus, unes quantitats molt mínimes per poder tirar endavant les nostres accions. Pertany a aquesta associació, a part de permetre'm i permetre'ns a totes les del col·lectiu estrènyer més els llaços d'amistat, ens ha permès descobrir i treballar autors que no, en principi no coneixíem, compartir-ho amb tot el públic, i a més ens ha permès també col·laborar amb altres associacions del poble, com és ara els Amics de la Vinya i el Vi, els Amics de la Poesia. També hem participat al Festival Sense Portes i també hem col·laborat amb accions de la Biblioteca o de l'Ajuntament d'Argentona. Hola, sóc l'Alba, sóc una membre de l'entitat de Vivim Drets, que és una associació local que el que fem és accions de difusió en relació a les persones refugiades i que migren. També fem accions de defensa dels seus drets i de la situació de vulnerabilitat, i també fem accions de suport directe tant a nivell nacional com a nivell internacional. I bueno, som una entitat petita, moltes vegades el que fem és fer suport a entitats més grans o entitats que treballen directament en els camps de persones refugiades, en els països on n'hi ha. I bé, tot això és possible doncs, perquè som un equip variat de dones i d'homes, però sobretot hi ha una gran representació de dones en què doncs, són dones de diferents edats. I jo doncs, sóc una més i dintre de l'entitat doncs, m'ocupo una mica de coordinar l'activitat, de fer zooms ara mateix i de una mica anar donant canya per fer coses. Però bueno, tot això és possible perquè hi ha un grup de gent fantàstica que dona vida a l'entitat. Hola, jo sóc la Marina Laminos i actualment estic a l'entitat La Carrinada des de fa més o menys 4 o 5 anys, des del 2016-2017 aproximadament. I considero doncs, que la meva trajectòria dins l'entitat ha estat bastant marcada pel fet de ser dona, com a la societat en general, perquè per l'àmbit d'actuació de La Carrinada, que és l'organització de concerts, que ja de per si és un món, no? el de la música, bastant masculinitzat, doncs sempre havia costat molt que la veu de les dones s'escoltés, i sempre hi ha hagut dins de l'associació de La Carrinada dones superpotents i supervàlides, i ha costat, tot i això, que la nostra veu s'escoltés igual que la d'un home. Sempre hem hagut de cridar 4 vegades més perquè la nostra veu se sentís. I considero que al llarg d'aquests anys, doncs des de dins, les dones que estem a dins de La Carrinada, hem sabut combatre bastant i hem sabut imposar d'alguna manera la nostra veu
i hem fet alguns progressos. Per exemple, mai hi havia hagut una dona a la Junta i ara puc dir que sóc secretària, per tant, en aquest sentit sí que s'ha fet algun avanç, però sí que crec que costa i crec que queda molta feina per fer, cal molta ajuda dels homes també de dins de l'entitat i ara es comença a trobar aquesta ajuda. I un desig que tinc per les dones en el món de les entitats i en el món de la Garnada en concret, que és l'entitat de la qual formo part, és que la veu de les dones es pugui escoltar igual que la que s'escolten els homes, però sobretot que la nostra veu no hagi de ser sempre super raonada i super justificada, perquè moltes vegades hi ha la sensació que perquè un home parli, doncs ho pot fer quan li vingui de gust que tothom l'escoltarà, i en canvi quan una dona parla hi ha com aquesta tensió que sempre hem de dir coses que són super correctes i super intel·ligents perquè gràcies que estem parlant, com a mínim aprofiteu per no dir una tonteria. Doncs no, doncs el meu desig és que les dones també puguem alçar la veu per dir tonteries i per dir coses que no estan bé i per equivocar-nos i no per això ser menys vàlides, perquè tothom s'equivoca i quan els homes s'equivoquen ningú els hi diu que no tornin a parlar, i per tant el meu desig és que ens puguem equivocar igual i que la nostra veu se senti igual i que també tinguem dret a dir coses sense haver-les de pensar 10 vegades i sense haver de justificar que són vàlides pel fet de ser dones, perquè som igual de vàlides. I aquest és el meu desig per la Garnada i per totes les entitats.